Bueno, soc en Blai. Fa uns anys vaig ser voluntari del grup de conversa de català d'aquí de Guadalajara i bueno, avui 5 anys després estem fent xurros amb xocolata, aviam com ens queden. Jo crec que bé. Home, aquest té molt bona pinta. I els xurros són mexicans? Són del món sencer. Ai, que maco! Bueno, ara faré el meu primer xurro. Ai, no sé si... sí. Ai, Déu meu. Yeah. I és el teu primer xurro? Andrea, i això jo crec que se t'acabarà, Prova de fer el seu xurro. Wow. Ui, Sí, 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 eso.